El municipi de Mont-roig del Camp acollirà una nova fàbrica de l'empresa coreana Iljin Materials. Se tracta de la primera planta de producció europea d'esta societat, la qual donarà feina a unes 500 persones. Iljin Materials compta amb una inversió inicial de 600 milions d'euros i se dedica a la fabricació de components de bateries. L'anunci el va fer el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, després de reunir-se amb directius d'Iljin a Seul. La fàbrica començarà a funcionar a partir del 2024. Segons el sindicat Comissions Obreres, les negociacions del conveni col·lectiu de Falck, l'empresa que ofereix el servei d'emergència a les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs, està bloquejat per les propostes precàries que ofereix la corporació. Per això, els bombers de les plantes amenacen en mobilitzacions si no milloren els contractes de la plantilla. Afirmen assumir molta responsabilitat i molts riscos, idea que han vist reforçada després de la mort d'un company el passat mes d'octubre mentre realitzava un rescat dins del recinte de la Ribera d'Ebre. Els Mossos d'Esquadra han detingut a la Ràpita un home acusat d'utilitzar un patinet elèctric per a repartir droga al municipi. En una de les seves actuacions, el cos va aconseguir aturar la transacció i van adonar-se que l'individu amagava 14 paperines a la mascareta. L'home va ser detingut i ha passat a disposició del jutjat de guàrdia d'Amposta. La denominació d'origen Terra Alta ha obtingut un total de 43 medalles en la desena edició del concurs internacional Grenache du Monde, qui enguany ha tingut com a anfitriona a la DEO Navarra, ja que el certament s'ha celebrat en esta comunitat al llarg del cap de setmana. En total s'han premiat 32 productes amb medalla d'or i 11 amb la de plata.